Tenen entre 7 i 10 anys i ja saben programar videojocs i animacions. És l'Scratch Day, que ensenya a crear programes informàtics divertint-se. Quan parlem de programació informàtica, la gran majoria de persones pot pensar que és un món molt complicat i ni molt menys accessible als més petits. Doncs bé, existeix una eina que permet als nens crear videojocs i animacions d'una forma tan fàcil com un joc. Es diu Scratch i avui he celebrat una jornada per ensenyar com funciona. El que pots fer és que aquest li tiri la pilota a aquest i aquest li passi a aquest. Només té 7 anys, però ja està aprenent a programar videojocs i animacions. Avui n'ha après amb la seva mare. Aquesta és la proposta de la Universitat Oberta de Catalunya perquè nens de primària aprenguin a fer servir l'Scratch i programin jugant. És una eina que serveix per crear videojocs, però orientat totalment als nens, de manera que és molt fàcil de fer servir, no? I en aquest cas els pares només són els acompanyants, els nens són els protagonistes. Amb el mètode Learn by Doing, aprenent fent, es fomenta la creació de tot allò que la imaginació permet. Es tracta d'aprendre a programar d'una manera lúdica i motivadora, on es demostra que crear videojocs i animacions no és tan complicat com sembla. És molt xulo i divertit. És molt fàcil de seguir, té molta lògica i és molt usable. L'aplicació és gratuïta i atorga als nens el poder de crear jocs, presentacions o animacions i controlar-ho en línia. He fet un fons i els personatges. Poso un tauró i un peix, haig d'intentar que el tauró es mengi el peix i llavors em suma punts. Els costa agafar el concepte que ells poden crear coses, no només jugar, sinó crear-ne. Els nens s'incorporen al món multimèdia no només com a usuaris, sinó a través de la creació i producció de continguts.